vida canvia amb elles. Estem en la campanya de les olles. Al Parador de Benicarló fan jornades temàtiques al voltant de les millors olletes d'Espanya. Això sí, carregades de calories contra el fred. Per combatre el fred des de l'interior, res millor que posar una bona olla al foc. Són calories casolanes al xup-xup que han de coure durant hores. Però si no hi ha temps a casa, sempre podem recórrer al restaurador professional. Avui ens proposa l'olla de les Illes Canàries. Este es el puchero canario y lleva un poquito de carne de ternera, algo de cerdo, chorizo y mucha verdura. Repollo, piña de maíz, calabacín, obubango, zanahoria, chayota. Al Parador de Benicarló aprofiten la baixada del mercuri per pujar la temperatura de la clientela. Muy gustoso y muy colorido, la verdad. Estaba muy bueno todo. Són jornades temàtiques al voltant de les olles de tot Espanya, on trobem curiositats com la del maragato de León, que es menja al revés. Primero comes la carne, después comes los garbanzos y la verdura y después la sopa. Durant tot novembre podem fer un recorregut gastronòmic sense moure'ns del maestrat. Un poquito más.